Web, com anem? Som el Jeep. Anem a explicar el ball New Age, un ball del fons, un ball que és de 32 passes, va, la part A, perquè hi ha un moment que es farà a la vuitena paret, que hi ha un tac i part B, tot junt ens queda per això, amb un bloc. Llavors, el que és el tac són 4 temps i part B, 32, que seria 16 i 16, però més o menys es fa el mateix. Però bé, són 32 part B. Llavors, anem a explicar el que seria la part A, que és de dos parets. I comença amb peu dret, un kick ball step, un kick ball pass, 7, 8 i un kick ball pass. Amb la dreta, un mambo step, mambo amb la dreta, i esquerra un coaster step, coaster step. Amb la dreta un kick ball punta, ara per això, amb la dreta un kick ball punta creuant lleugerament enrere. I ara, fent un quart de volta, el que farem és un taló ball punta, més o menys. Amb la dreta un taló i punta. No deixem pes amb l'esquerra, és kick ball touch, per fer un kick ball cross, esquerra, kick ball cross. Esquerra un scissor sincopat també, scissor step, i amb la dreta un estom obrint una miqueta per fer un heel fan, si movem taló, sincopat. Tenim el pes encara a l'esquerra per fer vodevil quart de volta a la dreta, vodevil sincopat, amb l'esquerra un altre vodevil amb l'esquerra. Baixarem el peu esquerra per fer una volta sencera cap a la nostra esquerra, dos temps, i seguim endavant, un xatxa endavant amb la dreta, shuffle endavant. Pes davant dreta per fer amb l'esquerra, un kick davant, un altre kick més al costat esquerre i un sailor esquerra. Sailor amb l'esquerra i un altre amb la dreta, sailor amb la dreta. Pas davant amb l'esquerra, stomp up amb la dreta per començar el ball. Com podeu veure, gairebé totes les passes són sincopades, d'acord? La Paqui us ho contarà i ho podreu comprovar, que és tot sincopat, vale? Sembla més llarg, són 32 temps perquè són sincopats. Tingui. Vinga, doncs, seccions de 8, part A del ball. 7, 8, 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, i 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. 1 i 2 i 3 i 4 i 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. Tornaríem a començar per ta kickball change. Anem a comptar-ho 32 i 5, 6, 7, 8. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, 9 i 10, 11 i 12, 13 i 14, 15 i 16, 17 i 18 i 19 i 20 i 21, 22, 23 i 24, 25, 26, 27 i 28, 29, 30, 31, 32. Ok? La volta no és sincopada, és dos temps, el pas estoms, no sincopats, dos temps. Ok? Anem a per segona paret, sí? D'acord? I kickball change peu dret. 7, 8. I kickball change, mambo amb la dreta, coaster esquerra, kickball punta, quart dreta, taló i punta esquerra, kickball cross, scissor amb l'esquerra, stomp dreta, heel fan, quarta volta, vodevil dreta, amb vodevil esquerra, volta sencera, esquerra mitja, mitja i shuffle davant dreta, kick, kick esquerra, kick, kick, sailor amb l'esquerra, sailor amb la dreta, davant esquerra, stomp up amb peu dret per començar el ball. Això seria segona paret. Anem a fer... Anem a repetir segona paret. Diu Paqui, que ho tinguem ben estudiat abans de fer les dues seguides, sí? Kick, ball, step, peu dret, 7, 8, kick, ball, step, mambo amb la dreta, coaster a l'esquerra, kick, ball, punta, quart dreta, taló, punta esquerra, kick, ball, cross, scissor esquerra, stomp, heel, fan, stomp, i un vodevil dreta, quart, vodevil esquerra, volta sencera a l'esquerra, volta sencera, shuffle davant, dos kicks amb l'esquerra, kick, kick, sailor pa aquí, sailor pa allà, pas, stomp up, per començar. Vale? Com ho veus? Podem fer ja dos seguits? Les dues seguides, kick, ball, step, peu dret, 5, 6, 7, 8, kick, ball, step,
mambo amb la dreta, coaster amb l'esquerra, kickball punta, quart amb punta, kickball cross esquerra, scissor esquerra, stomp taló, vodevil quart dreta, vodevil amb l'esquerra, sencer esquerra, aixafa al davant, dos kicks, kick, kick, sailor esquerra, sailor dreta, davant, comences, ball, kick, el mambo dreta, coaster esquerra, kickball punta, quart dreta, taló, punta, kickball, cross, scissor, esquerra, stomp, heel, fan, vodevil, quart, vodevil, esquerra, volta sencera, aixafa al davant, dos kicks, esquerra, costat, sailor, sailor, davant, stomp. Vuitena paret, anem a fer ja tot el bloc que es comentava abans, que serà primer, segons considera l'escrògraf, que hi ha tac, són quatre temps perquè és sincopat i és un pigeon, pigeon movement, o sigui que obrim puntes, tanquem, obrim puntes, cap desplaçant a dreta, i ara a l'esquerra tanquem puntes, obrim, tanquem a lloc, per seguir, ara vindrà la part B. Anem per això a fer el pigeon movement, 7, 8, obrim, tanquem, obrim, tanquem, obrim, tanquem, és sincopat, cal, com veureu, us compta aquí quatre temps. El tac, abans de començar la part B. 7, 8, 1 i 2, 3 i 4. I aquí vindria la part B directament. Per tant, aquest últim pigeon movement, hem d'acabar el pes a l'esquerra perquè sortim amb el peu dret, una miqueta en diagonal dreta, fer un shuffle diagonal dreta i shuffle diagonal esquerra, avançant. 7, 8 i shuffle davant dreta, shuffle davant amb l'esquerra i ara recuperem enrere, dreta i esquerra també diagonals enrere, shuffle enrere dreta, shuffle enrere esquerra. Un rolling bind, volta amb bind cap a la nostra dreta, dreta, dos, tres, el quart temps acabem amb clap i esquerra igual, esquerra, dos, tres, en clap i això es torna a fer, shuffle, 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 diagonal davant, diagonal enrere, set, vuit i shuffle davant. Shuffle davant, enrere dreta, dreta i ara amb l'esquerra. Rolling bind dreta, rolling bind a la dreta, en rolling bind a l'esquerra. Acabem el pes a l'esquerra, dreta lliure per començar el ball. Això seria part B, d'acord? Són 32 temps, Paqui us compta seccions de 8. Fem seccions de 8, no comptarem perquè es poden interpretar que són dues Bs, 16 i 16, o una B de 32. Llavors fem seccions de 8 i interpreteu com vulgueu. Sense el tac, directament la part B, diagonals, 7, 8, 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, repetim. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, restart de A. Ara ja el que ens falta de ball és A. Per tant, anem a fer aquesta secció de, o sigui, tot junt, d'acord? Com si ara anéssim a fer vuitena paret, estem acabant aquí a les 12, i anem a fer ara tac més part B. Us sembla d'acord? Per tant, fem el pigeon, pigen cap aquí, pigen cap allà, més shuffle, shuffle. Som-hi. 5, 6, 7, 8 i 1 i 2, tanquem 3 i shuffle, shuffle davant, shuffle enrere amb la dreta i amb l'esquerra i volta, volta, 2, 3, esquerra, volta, tornem a fer shuffles, davant, diagonal, diagonal, enrere amb la dreta i enrere amb l'esquerra, volta a la dreta en clap i volta esquerra en clap, comença el ball. Ok? Fem una volta més, pam, i anem al final. El final és 8 temps del ball, de part A, diguéssim, que seria quan fem el kickball punt enrere. Per tant, comença el ball amb kickball change mambo, igual, kickball step, 7, 8, kickball step amb mambo i el coaster, coaster, i en aquí el kickball punta, kickball punta, aquesta punta que ens queda enrere, que fèiem mitjançant creuant una mica, el que hem de fer és l'esquerra la creuarem per davant de la dreta i una volta sencera per acabar de nou a les 12, d'acord? Un poc més lent del que estem fent amb el ball. Ai, a veure. Comptat al final serien 8 més la volta, el kick i la volta, anem a comptar-ho, 7, 8, 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, i kick i volta sencera, i s'acaba cançó.
that golden halo doesn't go so well with my red bandana and blue jeans. God knows when I'm good, I'm good, and when I'm good is seldom, so it seems. So they say fools play with fire, I'm trying my best to not get burned. While I soak myself in gasoline, one would think by now I might have learned, but I've never learned. No, I'm not the man they think I am. It weighs heavy on my heart and mind. Yes, I stumble every step along the way like a wino who can't walk the line. It's like tightrope walking on a windy day. There's heaven in her eyes and hell to pay. And I'm solid as a rock and sinking sand, trying like the devil to be a good man. So beware of broken glass should you stare into the window of my soul. And judge me not, I only bear it all, so you know that you are not alone. You're not alone. No, I'm not the man they think I am. It weighs heavy on my heart and mind. Yes, I stumble every step along the way like a wino who can't walk the line. Well, I'm tightrope walking on a windy day. There's heaven in her eyes and hell to pay. Sinking sand, trying like a devil to be a good man. Oh my God, feed me the crumbs that fall upon your floor. As those saints walk through your pearly gates, Lord, let the sinner crawl through your back door. Trying like the devil.